give you a shock. Let's go, shoppers. Fire. Avui, The Return of the Phantom. Tot ha començat quan hem anat a l'òpera, perquè hi cantava una soprano que ens agrada bastant, correcte? Per això vam fer cua moltes hores, fins que vam poder comprar les entrades. Sí, aquesta soprano agrada molt a altra gent. Què hi farem? Hauria valgut més que a tota aquesta gent li agradessin més les galetes que les sopranos. Així no faríem cua per anar a l'òpera. I si de cas hi hauria molta gent als supermercats? En fi, el cas és que ha caigut un llum i mentrestant ha desaparegut la nostra amiga Christine. Sí, és un nom estrany, però és que és francesa. Com que juguem amb el protagonista, que és investigador privat, ens toca investigar què ha passat. Anem al camerino de la soprano i no hi trobem cap pista. Mirem per tot arreu, a l'orquestra. I en aquesta sala, on la gent s'espera a la mitja part. Fins que ens enfilem per aquestes escales. No ens fa res pujar molt, perquè com diu un antic proverbi finlandès, qui puja i puja arriba dalt. És veritat que anirem a dalt. L'única pega és que aquí no hi ha tampoc cap pista. En canvi, si baixem i anem als soterranis de sota el teatre, sí, aquí sí que hi ha pistes. Les petxes que ens porten cap als dominis secrets del fantasma de l'òpera, el responsable del desastre de la làmpada i segurament el segrestador de Christine, la francesa. Som en un laberint i de vegades hem de fer coses estranyes perquè s'obrin portes ocultes. Per exemple, toquem un fragment de l'última cançó guanyadora al Festival d'Eurovisió i s'obre una porta a la dreta. Fantàstic! No us explicaré què s'ha de fer a totes les portes del laberint, perquè no acabaríem mai, però sí que us vull ensenyar el final de l'aventura. Trobem la francesa, l'alliberem i ens n'anem amb ella. Això no cal dir-ho, la fa molt feliç, perquè Christine fa molt de temps que espera que algú la segresti i després l'alliberi un investigador com nosaltres. Ja us he dit que era una mica estrany. O sigui, que hem decidit agafar una barca que, casualment, com passa totes les aventures, hi havia a prop del lloc on l'hem salvada, i ens emportem la noia cap a una altra banda. Mentre anem en barca, tenim permís per cantar. Oh, sole mio. Sí, he dit que tenim permís. Oh, sole mio. Gràcies, ha estat un creuer molt agradable. Bé, Shockers, ara és un d'aquells moments en què pot semblar que aquí s'acaba tot. Doncs no, per sorpresa el fantasma ens ataca i s'emporta Christine una altra vegada. És un pesat, aquest fantasma. Però després d'anar amb ella en barca, la veritat és que Christine ens agrada molt i decidim perseguir el paio aquest de la màscara fins que l'atrapem quan ell salta amb la francesa dalt d'una gran làmpada que il·lumina les butaques de platea i l'escenari de l'òpera. Decidits, ens hi barallem! Perquè per alguna cosa portem una espasa, oi? Sembla que ens té agafats, però si fem força podem fer que es giri la truita. I ara és ell l'atrapat. M'agradaria veure quina cara fa aquest fantasma. Bon dia! Shockers, la història acaba bé, però que quedi clar que no és gens fàcil arribar a acabar-la. Hi ha problemes de tota mena i perquè no sigui dit que col·laboro poc, ara us diré com solucionar com a mínim un d'aquests inconvenients. Xoc, xeriment!
Per passar una de les portes del laberint, haurem de resoldre aquest trencaclosques. Però atenció, no tenim gaire temps, i si triguem massa a acabar-lo, s'encendrà el terra i, en fi, ens cremarem els peus. No us ho recomano. Com que tenim poc temps, val més resoldre el trencaclosques d'una manera ordenada, sense anar d'un costat a l'altre. Si ho fem bé, podrem sortir d'aquesta habitació. De res. Imatge! Els personatges són petits, però es mouen prou bé. Els decorats són força elegants. Gairebé sempre. En resum, un buit ben merescut. So! La música i els efectes són prou brillants. Sí, prou bé. Un altre buit. Dificultat. Costa molt orientar-se en aquest laberint, però si fallem, tornem al mateix punt on hem fracassat. Més fàcil que no sembla. Un set.